Bonjour! Avui anem a aprendre a calcular una divisió pausada en colonne. Per exemple, 2739 dividit per 4. Per pausar una divisió, és amb aquest signe que se passa. 2739 és el nombre de bombons que devrem partager. 4 és el nombre de drolles. Ici serà la place del resultat. Aprestam 4 tirets perquè hi ha 4 xifres dins el nombre a partager. Hi ha de milliers, de centenes, de desenes et d'unitats. Aprestam donc la mateixa causa pel resultat. Serà la part de cada un. Et en fi, ici marcarem ce que resta. Abans de començar aquesta divisió, nos caldrà pla conèixer la taula de 4. Si jamais la coneixes pas prou, la podes escriure sul costat de ta feuille. Ara, sem prestes a començar. E anem començar per partajar los milliers. Abem 2 milliers a partajar en 4. Podem pas partajar tous en 4. Donc, cada un aurà 0 milliers. Et com avem donat 0 milliers a cada un, nos en resta encara 12. Passam a les centenes. Abem 7 centenes, mas abem encara 2 milliers, ce que nous fa en tot 27 centenes. Abem donc 27 centenes e anem cercar dins la taula de 4 el resultat que se rapprocha el mai de 27 sen lo despassar. Dins la taula de 4, s'agís de 4 cop 6 perquè fa 24. Això vol dir que podem donar 6 centenes a cada un, faran 24. Et nos en restarà encara 3. Podem passar a les desenes. Abem 3 desenes, mas abem encara 3 centenes, ce que nous fa en tot 33 desenes. Cercam dins la taula de 4 el resultat que se rapprocha el mai de 33 sen lo despassar. S'agís de 4 cop 8 que fan 32. Podem donc donar 8 desenes a cada un, n'en donarem en tot 32 et nos en restarà 1. Passam en fi a les unitats. N'abem 9, mais com abbiam encara una desena, abem en tot 19 unitats. Cercam encara dins la taula de 4 el resultat que se'n rapprocha el mai. Et ici és 4 cop 4, perquè fa 16. Donam donc 4 unitats a cada un et nous resta 13 unitats. Baqui, nostra divisió és acabada. La podem verificar. Si prenem el quotient, el resultat, 684, que li fazem cop 4, el 4 del divisió, et que li ajustam el resta 3, devem tornar a trobar exactament el dividende. Ici, 2739. Si és el cas, vol dir que nostra divisió és justa
e se jamais trobàvem pas 2739, voldria dir que nostra divisió seria falso e que la caldria corregir. Aqui, sabem fer una divisió pausada en colonna. Adiciats!